Provant? Provant? Ja grava? Va. Doncs, avui us parlaré de la, com es diu, vaga de guionistes d'allà als Estats Units. Com sabeu, hi ha una vaga als Estats Units. I això va malament pel negoci dels audiovisuals, cinema, bueno, més aviat sèries, perquè no en fan. Els actors també fan vaga. Després, com que les càmeres no tindran ningú personatge per què gravar, també tancaran les... Bueno, aturaran les càmeres i aniran plegant totes les empreses. El que vull dir és que si això passés al Japó, probablement seria el contrari. Al Japó, quan fan vaga, fan sobreproducció, o sigui, treballen més del que toca. Els guionistes treballarien més, farien més guions, encara que tinguessin d'escriure tonteries per les seves sèries d'anime, de dibuixos. El que vull dir és que, aleshores, els dibuixants no podrien dibuixar tan ràpid, encara que n'hi haguessin molts, i aleshores, bueno, passaria un desastre també. Però si arriba aquí, ens quedem sense el cor de la ciutat, sense vent del pla i sense res. Jo, sense Polònia, bueno, és que jo no podria viure sense el cor, sense vent del pla, sense res de TV3. O sigui, si algú de TV3 que em veu, pagueu, pagueu bé els guionistes, o si no, també quedaran despedits.